Evacuats tres municipis alemanys per un gran incendi forestal declarat ahir a 50 quilòmetres de Berlín. 600 persones han estat desallotjades i acollides a cases de familiars i poliesportius. S'ha recomanat als habitants dels barris més perifèrics del sud de Berlín que tanquin portes i finestres. Els treballs d'extinció són complicats perquè al subsol de Brandenburg hi ha abundant munició de la Segona Guerra Mundial. De fet, ja s'han sentit nombroses explosions.